si és un delito Tot i que la llei permet encara una cabuda del 75% als teatres, l'obligatorietat de mantenir ara 1,5 metres de distància entre espectadors o grups familiars ha duit el teatre principal a reduir la seva ocupació fins al 18% de la seva capacitat màxima. És a dir, això significa que en aquesta sala petita poden veure una representació de 24 persones i a la sala gran, en funció, la forquilla seria en funció de si hi ha grups de convivents que seuen junts, que a partir d'ara nosaltres veurem només les llotges. La cosa pot anar entre 150 i 200, 200 espectadors. Amb tot llevat del microteatre que s'ha ajornat al mes d'octubre, totes les funcions programades per a les pròximes setmanes continuen vigents. Això sí, amb algunes modificacions, com ara la doble sessió del concert de Joan Dausà i l'emissió de pagament en streaming de tots aquells espectacles on hi hagi prou demanda. De fet, l'equip del Teatre Principal preveu continuar la programació fins i tot si les mesures restrictives impossibiliten l'assistència presencial del públic. Nosaltres el que intentarem, en el pitjor dels casos, és sempre mantenir l'activitat a l'escenari, encara que sigui sense públic, però per poder pagar els actors, perquè l'activitat se realitzi, encara que la difusió hagi de ser només en streaming. Hi ha tot un sector que depèn d'aquesta activitat. En el sector artístic no hi ha ERTOs. Doncs sí, l'espectacle ha de continuar. Però si aquesta és la situació als teatres i escenaris públics, sembla que la viabilitat dels espais privats és ara com ara impossible.